Racó, passa allà. Va. Passa. Ja està. No, més amunt, eh? Més amunt, eh? Més cap amunt, a mig eslap, molt més amunt, has de pujar peus per veure-la. Si puges un peu dret, la veus a la cara. Però has de pujar. La veus, la regla? Bé. Aquí. Peu dret a la mà dreta on te la tenies abans. La veus? Més amunt? Ahí, perfecte, Jaume. Estàs perfecte, estem aquí, tranquil. Tranqui. Estàs portejat, Jaume. Estàs portejat. Estàs portejat. Més amunt, si poguessis, eh? O més a l'esquerra tens un peu més bo. Centrat. Vinga, ara sí, Jaume. Rema-li, rema. Ué! Buena! Molt bé. Molt bé! Quina regleta has trobat? Perquè jo no l'he vista, tio. Sí. Ara? Ara us les marco, No, molt si jo bona. l'he vist la regla, vull dir, ara no t'he vist